Remenant, remenant a les golfes de Ràdio Andorra, on hi ha 100.000 treballs entre àlbums i singles, vaig trobar o vaig triar aquest single de The Clash, The Magnificent Seven, que és el primer tema del seu disc Sandinista. Jo no vaig tenir ocasió, és un tema de 81, jo no era conscient quan va sortir aquest disc, però sí que és un grup que vaig descobrir a la meva adolescència i que és un grup que encaixava molt bé una mica amb el moment vital amb el qual em trobava. No? És un grup reivindicatiu, no només perquè trenca com a un grup de punk amb tota la cultura que hi havia fins aquell moment, sinó que és capaç de portar aquesta reivindicació a les seves lletres i fins i tot portar-la al seu estil musical. És un grup que veu de moltes influències, que és capaç d'anar-se adaptant en el temps i que, concretament amb aquest tema, és veu de les fonts del hip-hop americà. Ells havien estat de viatge a Nova York i van captar la força d'aquest moviment i per molts és considerat el primer single gravat per un grup blanc, el primer single de rap gravat per un grup blanc. Però no només això, aquest disc forma part d'un disc triple que es diu Sandinista, que va sortir en el seu moment al mercat al preu d'un únic disc, perquè precisament el que volien els Clash era que el seu públic, el fet de ser triple, no fos una barrera perquè poguessin escoltar la seva música. Un disc de 36 cançons on hi ha absolutament de tot, des de ska, calypso, rock and roll, jazz, punk, lògicament, i que mostra una mica la evolució ideològica d'aquest grup, que s'adapta una mica, que és capaç de mullar-se en els conflictes internacionals, el seu mateix nom ja ho indica, el nom del disc, que es diu Sandinista, i que es posiciona sobre la major part dels temes que hi ha a la societat. I no es posiciona només des de l'òptica d'altres grups punks, que l'únic que diuen és trenquem-ho tot, sinó que ells fan una aposta per realment moviments revolucionaris o noves coses. Crec que és un disc molt interessant, al qual recomano a tothom que l'escolti i del qual ara podrem fer un tast. What do we got?